Aquest any fem un taller de cuina per gent jove, per crios, perquè puguin ja tenir el contacte amb aquestes verdures que tenim a la nostra horta i que també que aprenguin a cuinar-les i a la vegada que agafin aquesta il·lusió de fer també una cosa que costa molt, que és aprendre a cuinar i també posar-se a menjar el que ells mateixos puguin cuinar. Com cada any ens obsequien amb les seves paneres, amb els seus productes i que també tenim els 3 apartats. Tenim el de qualitat, que és el de les verdures en totes les seves varietats, el colorido, la presentació, en fi, que jo penso que és una de les fires maques per poder veure aquestes verdures que tenim aquí al Baix Llobregat, i en concret Viladecans. La cooperativa agrícola també organitza una exposició de tractors i de carros antics perquè també tinguem una miqueta d'ullada del que era la maquinària antiga i podem veure els carros, després hi ha els primers tractors que també han sigut les nostres eines de treball que la pagesia ha fet servir durant bastants anys.